Existeix un moviment social que defensa la lactància materna com un dret de totes les famílies que té efectes positius per tota la comunitat. Demana que es difongui per la societat aquesta defensa per aconseguir que les mares que alleten disposin de tots els recursos i facilitats per fer-ho. Tot aquest moviment va prendre forma de trobada de mares al nostre poble. Mares que havien alletat el seu fill anys enrere, mares que acabaven de ser-ho, o potser alguna futura mare que hi era present. Després de llegir el manifest, però, la lactància no va ser l'únic tema de conversa. Ben al contrari, les dones de la plaça s'anaven explicant anècdotes i consells per criar els seus fills, com jugar amb ell o com dur-lo de passeig, entre d'altres dubtes. Entre les dones es veien cares de complicitat i moltes ganes de compartir coneixements per afrontar la por de ser mare. La Setmana Mundial de la Lactància celebra a més de 120 països des de fa 19 anys. A Europa celebra pels voltants de la setmana 41 de l'any, perquè si un embaràs comencés l'1 de gener, la setmana més possible de part, i per tant l'inici de la lactància seria aquesta. Així doncs, cada any, per inicis d'octubre, el món recorda el dret de la lactància materna.